La decadència és el període més fort de la història, la llengua i la literatura catalana que va viure una davallada quantitativa i qualitativa. Però per què? Catalunya es va veure eclipsada pel seu propi passat. Hem de recordar que sortim del moment de màxim esplendor de la literatura catalana, amb autors com Ramon Llull, Joan Martorell i Ausiàs Marc, i pels segles d'or que va viure la literatura castellana durant els segles XVI, XVII i XVIII, amb grans autors com Cervantes. Però com es va poder passar d'una època tan brillant a una època tan fosca? Per saber-ho, ens hem de centrar a la Catalunya del segle XV. L'any 1410 va morir Mortí-l'Humà, rei de la corona catalana-aragonesa, sense descendència. Ferran d'Antequera en va ser el successor. Aquest provenia de Castella, el que va provocar una forta castellanització de les corts catalanes i de la llengua literària. És llavors que s'entra la decadència. Quins tipus de literatura inclou? La culta i la popular. Aquesta primera es divideix en tres moments literaris. Primerament hi trobem el Renaixement, que neix al segle XVI a Itàlia i que es crea a partir de la manera d'entendre el món humanista, impulsant així un retorn al món clàssic i a la seva visió idealitzada de la dona, la vida i l'amor. L'equilibri, ordre i harmonia són les principals característiques d'aquest moviment, així com l'ús de referents clàssics i una temàtica basada en l'amor idealitzat. La natura vista com un paradís, la mitologia i la visió angelical de la dama. En termes literaris, trobem un sonet, una estrofa típica del Renaixement que es forma per dos quartets i dos tercets d'art major. És considerada l'estrofa més culta. L'autor català més reconegut és Pere Serafí. Al segle XVII neix el segon moviment literari del període de la decadència, el barroc. Anirà en contra de l'harmonia i l'equilibri. La literatura de l'època barroca és caracteritzada, doncs, per recursos literaris com l'antítesi, per fer contextos, la hipèrbola, per fer exageracions, l'hipèrbaton, per donar un caràcter desordenat, i la metàfora, un recurs molt utilitzat per embellir els textos. Tot i així, segueix destacant l'ús del sonet com a estrofa i es segueixen utilitzant temes com la mitologia i els referents clàssics, tot i que s'interpreten i es tracten d'una manera completament diferent. En aquest moviment literari trobem com a autor més important a Catalunya a Vicenç Garcia, àlies rector de Vallfogona. Com a últim moviment trobem el neoclassicisme o la il·lustració, al segle XVIII, anomenat també segle de les llums. Es fonamenta en la frase «res més útil per aconseguir la felicitat que la llum de l'intel·lecte». En aquell moviment hi trobem textos en prosa i teatrals, però no en poesia. Així doncs, trobem els següents gèneres: les faules, en un àmbit més científic, l'assaig, és a dir, un estudi fet amb rigor sobre un tema, els llibres de viatges que narren històries reals i el gènere memorialístic, dins del qual s'inclou un subgènere, el dietari, el qual narra experiències diàries. A Catalunya va destacar Rafael de Mat i Cortado amb el dietari Calaix de Sastre. I què me'n dius de la literatura popular? Per altra banda, trobem la literatura popular, és a dir, el conjunt de textos compostos oralment i destinats a un públic oient. Aquesta literatura pren molta importància durant la decadència, ja que serà gràcies a aquesta que es conservarà la literatura pròpiament catalana. Com totes les altres, té un emissor i un autor que en aquest cas és col·lectiu i anònim. El receptor és un públic heterogeni i divers, i es veu molt vinculat amb l'emissor. El missatge és tot allò que afecta el poble, és a dir, les creences de la religió o el món ideal, l'objectiu del qual és crear un món perfecte. Es transmet oralment amb una modificació constant i en català. Explica-m'ho! Aquesta literatura utilitza castellanismes, vocabulari vulgar i recursos molt més bàsics, és a dir, figures retòriques senzilles. Les anàfores i els paral·lelismes, repeticions de paraules, que ajuden a la memorització, donen musicalitat i intensifiquen les idees. L'estrofa característica de la literatura popular és el romanç, en el qual es narren uns fets, és d'art menor i té una rima sonant als éssers parells. Com a gèneres d'aquesta literatura tenim la poesia, la prosa i el teatre. Així doncs, podem dir que la decadència, tot i que va ser un dels períodes més foscos de la literatura catalana, ens va ajudar a adonar-nos que la literatura popular té molta importància per a la conservació d'una llengua i que, sense aquesta, potser avui no estaríem parlant el català.